Bon dia, avui us explicaré el nou bolquim de matemàtiques, és a dir, de múltiples i divisors. Ara parlarem dels múltiples. Com obtenim els múltiples d'un nombre? Els múltiples d'un nombre els obtenim multiplicant un nombre per un nombre natural, és a dir, 0, 1, 2, etc. Ara explicarem com podem saber si un nombre és múltiple d'un altre. Un nombre A és múltiple d'un nombre B si la divisió AB és exacta. Aquí tenim unes activitats que he fet jo, però els resultats estan bé. Els múltiples de 7. 7, 14, 21, 28, 35, 42, 49, etc. Com els has aconseguit els múltiples de 7, Lorena? Multiplicant 7 per 1, 7, 7 per 2, 14... Perfecte, molt bé, continua. Aquí estan les activitats dels divisors i els ha aconseguit dividir, per exemple, el número 15 entre 1, el número 15 entre 2. Què són els divisors d'un nombre natural? Els divisors d'un nombre natural... Els divisors són els nombres naturals que podem dividir el nombre natural de manera exacta, és a dir, que tenen de residu 0. Molt bé. Gràcies per observar el meu PowerPoint de múltiples i divisors.